El passat 8 de juliol, en el context d'una gira del president del govern espanyol Pedro Sánchez per les 3 repúbliques bàltiques, una roda de premsa que Sánchez estava realitzant amb el president lituà Gitanas Nausėda va haver de ser interrompuda. La interrupció va ser provocada pel fet que l'avió de combat Eurofighter espanyol, davant del qual l'estaven fent, va haver de ser utilitzat per donar resposta de forma immediata a una suposada incursió de la Força Aèria Russa. Aquesta situació i el fet que la roda de premsa s'hagués convocat a l'hangar que serveix de base dels CAS espanyols desplegats a la regió dels Bàltics és molt representatiu de l'aposta que els darrers governs espanyols han fet per enfortir les seves relacions amb aquests. També del leverage que Madrid té ara mateix sobre les autoritats dels països bàltics, gràcies a la seva presència militar per donar resposta a l'amenaça russa. I és que, en l'actualitat, la Força Aèria Espanyola té ni més ni menys que 7 cases Eurofighter desplegats als Bàltics, com a part de la missió de l'OTAN de policia aèria del Bàltic. El nombre més gran que cap estat membre de l'OTAN ha tingut mai desplegat en el marc d'aquesta missió. La missió de policia aèria del Bàltic de l'OTAN va ser creada el 2004, amb l'entrada a l'Aliança Atlàntica de les 3 repúbliques bàltiques. Fins a l'ampliació de la missió el 2014, pel creixement de les tensions amb Rússia, la presència espanyola havia estat testimonial, amb només una única participació el 2006. Per contra, sorprèn comprovar com, des del 2014, l'estat espanyol ha estat el membre de l'OTAN amb més participacions en aquesta missió, amb un total de 37 avions de combat desplegats durant aquest període, per damunt de forces aèries molt més potents com ara dels Estats Units, el Regne Unit, França, Itàlia o Alemanya. Aquesta presència de la força aèria se li suma el fet que, amb 300 tropes espanyoles, tancs Leopard i vehicles de combat Pizarro desplegats a la base Letona d'Adasi, Espanya és un dels membres de l'OTAN que més contribueix a la missió dels Bàltics batejada com a Presència Avançada Reforçada, iniciada l'any 2016. En aquest sentit, és remarcable aquest interès pels darrers governs espanyols, tant del PP com del PSOE, en una regió a la que l'estat espanyol històricament havia tingut molt poca presència i molts pocs lligams. De fet, és important destacar que en el marc de la Unió Europea i de l'OTAN, Espanya sempre havia estat un dels socis que més havia advocat per mantenir bones relacions amb Moscou, sovint menystenint la percepció d'amenaça dels socis orientals envers Rússia. Pocs dies després de la via catalana de la Diada de l'any 2013, el llavors primer ministre lituà, Algirdas Butkevičius, va fer unes declaracions en les que reconeixia el dret a l'autodeterminació del poble català i va celebrar el fet que els processos d'independència dels Bàltics fossin una font d'inspiració per a Catalunya. Aquestes declaracions, sumades al fet que Butkevičius fos llavors el president rotatori del Consell de la Unió Europea i que uns dies abans el primer ministre Letó hagués fet unes declaracions similars, va fer saltar totes les alarmes de retret. Des de llavors, els successius governs espanyols han fet mans i mànigues per incrementar els seus vincles amb els governs bàltics, amb la mirada posada en Catalunya. En aquest sentit, la crisi entre els països occidentals i Rússia, oberta a finals de 2013 arran del Maidan, de l'annexió russa de Crimea i de l'inici del conflicte militar a la regió del Donbass, va servir als interessos espanyols una oportunitat en safata de plata. Les relacions entre Moscou d'una banda i els països europeus i els Estats Units de l'altra van entrar llavors en un període de creixent hostilitat, incloent un increment de les tensions a nivell militar. En primera línia territorial es trobaven ni més ni menys que els països bàltics, la defensa dels quals es va incrementar, especialment a través de les 2 missions de l'OTAN, aèria i terrestre, mencionades anteriorment. Des del primer moment, Madrid va aprofitar la avinentesa per a fer que l'estat espanyol fos un dels socis de l'OTAN que més presència militar desplegués a la zona. La condició? Forçar els governs bàltics a recolzar la posició espanyola pel que fa a la qüestió catalana, comprant els seus silencis a canvi de contribuir a la seva defensa davant de la suposada amenaça russa. Un extrem que va ser confessat pel mateix exministre exteriors espanyol, García Margallo, a finals de 2017. I és que, de fet, des de llavors, la posició oficial dels Bàltics en relació a Catalunya ha estat de no comment, de considerar-la un afer intern o inclús de demanar respecte pel marc constitucional espanyol, mantenint aquest posicionament inclús durant els esdeveniments de la tardor del 2017 a Catalunya. El cas de la presència militar espanyola als països bàltics és un exemple que demostra fins a quin punt la qüestió catalana té un impacte i influeix com a factor fonamental en la presa de decisions de la política exterior i de defensa de l'estat espanyol. És evident que, per la seva història recent i per la sensibilitat de bona part de la seva població pel que fa als processos d'autodeterminació, els països bàltics segueixen sent uns potencials suports pel que fa al moviment independentista català. Ara bé, el leverage actual de Madrid sobre els governs de Letònia, Lituània i Estònia és tan fort que, en cas de voler canviar la posició des de Catalunya, caldria generar uns incentius suficientment importants per la part catalana com per a poder, si més no, equilibrar l'aposta que ara mateix està fent Madrid. Tot i així, tenint en compte que la seva defensa en relació a Rússia és una qüestió fonamental de l'interès nacional compartit dels 3 països bàltics
I donada l'absència actual de forces de defensa pròpia a Catalunya que poder oferir o de plans al respecte dissenyats en cas d'esdevenir un estat independent, aquesta és una possibilitat que ara mateix sembla lluny de poder produir-se.